L'associació després de la pandèmia va quedar encallada, per dir-ho d'alguna manera. Allí ningú deia res. És una associació, un local molt bonic pel poble, que som 400 habitants i tenim una associació, un local molt maco. I creiem que hauríem d'aprofitar d'alguna manera, però ningú donava un pas per fer-ho. La Dolors, que té una iniciativa nata, em va fer una miqueta de xantatge, de còmplice, perquè jo també tenia ganes que ella es posés en marxa, però la que ella va emprendre més la iniciativa va ser ella. Nosaltres vam col·laborar, vam buscar els altres components que podien fer-ho i fins avui estem contents amb el que hem aconseguit. Això va passar en una perruqueria. Jo vaig anar a la perruqueria a tallar-me els cabells i allí hi havia una xicota de Blancafort i després hi havia unes criatures. I les criatures estaven explicant com els nanos els dissabtes feien activitats, els pares i tal. I jo vaig mirar la xicota i li dic, però a veure, com és possible que les persones que ja estan jubilades no hagin muntat una associació? Perquè a Blancafort només fa 5 anys que hi he tornat. I allí, que no sé què el que ha explicat la Dolors. I aleshores dic, però això no costa res de muntar una junta. Vinga, va, quin perfil? I una cosa que a mi em sembla que és important de destacar és que som una junta de 5 persones de caràcter molt diferent. Aleshores, és molt interessant perquè diguem-ne que cadascú aporta allò pel que està més ben dotat. Penso que és bo i penso que és la característica que ha de tenir una associació d'aquest tipus. I transparència, vull dir. I transparència. I una altra cosa també interessant, les juntes s'han d'anar renovant, però em sembla que és un error una mica el que va passar a Blancafort, que una junta plega i llavors es crea el buit. No, ha d'haver-hi regeneració, és a dir, cada 3 anys en surten 2, en surten 3 i s'incorporen 2 o 3 més. I aleshores no hi ha aquests talls. Sí, feia falta una miqueta de reagrupament, sobretot en moments puntuals i de, no sé, ara hi ha activitats que hi ha, amb segons quina és molta participació, hi ha vegades que hi ha coses interessants i costi d'arrencar presència a nivell de poble, no? Però fem moltes coses i hem aconseguit molta assistència i la gent se'l veu que hi assisteix i li agrada, vull dir, generalment agrada. Dilluns toca taller de memòria, el dimarts gimnàstica, el dimecres meditació, el dijous gimnàstica, taller, han fet el de les mandales i després també hi ha el servei del Raül Poblet que fa reiki, però això ha d'anar concertat. I aleshores el dia estrella és el divendres. El primer divendres de mes fem Qui és qui, que és tot un recull de fotografies, aleshores hem de posar nom a les persones. A mi m'ha sorprès la quantitat de gent que ve a intentar posar noms. Fem una fitxa de cada fotografia. El segon divendres fem la pel·lícula de la nostra vida. Una pel·lícula d'aquelles... Ara penso que entrarem pel cine clàssic, no? Sí, perquè tenim més... Perquè segons quines coses no agraden. La plantilla és del cine clàssic, doncs farem cine clàssic. El tercer divendres hem començat unes xerrades d'art amb la col·laboració de l'Anna Migó, de l'Espluga, que toca l'arpa. I el quart divendres de cada mes fem una xerrada diferent. Una conferència. Que ens la busquem. Ens busquem la vida. I l'Ajuntament aporta un present, un regal. Sí, col·labora també molt l'Ajuntament, amb segons quins detallets
que l'associació, doncs, bueno, Que intentem- voluntàriament, Sí, sense sí. demanar-li, ell, Sí. l'Ajuntament, ens ajudi. Però també. estem d'acord amb la idea que s'ha dit, en algun moment no l'he sentida, no? que els ajuntaments... O sigui, has de ser... Autònom. L'associació ha de ser autònoma. No Sí. pots anar tot el dia amb el A bitllet demanar. demanant la caritat.